La veritat també és que plou sobre banyat, perquè no en sortim d'una que en entren dos o tres. I al Delta pues, tenim aquesta casuística, no? que cada temporal, cada tempesta, pues, acaba perjudicant més pues, el sistema deltaic, la realitat, la idiosincràsia i tot allò que ens fa ser encara més vulnerables i més fràgils. No? Este cap de setmana ha sigut una mostra clara que ja no és un tema d'un temporal de llevant, que també és un temporal de mestral, no? I si creus, pues, ho explico en esta línia. És a dir, quan hi ha un temporal de llevant, tot el que és la façana marítima de la costa del Delta i del Tebre, sobretot, a l'hemidelta nord, pues, se veu afectat i és el que ens marca el retrocés i la regressió de la línia de costa, que es veu cada cop més afectada en cada temporal de llevant. Però això no ens passava en els temporals de mestral, no? De vent de dalt. I ara, pues, este últim temporal de fa 15 dies ja va marcar pues, esta vulnerabilitat des de la badia del Fangar, pues, perquè es van inundar camps d'arròs en aigua salada. Però vent de dalt, no? Este mestral, en moltíssima més intensitat que la de feia pues, estos 10 dies, pues, ha marcat el trencament de diferents zones de la badia del Fangar, on no hi ha pràcticament protecció, a un tram des del port d'Illa de Mar cap al cementiri de Barques hi ha un tram construït de fa molts anys a costes de l'Estat que ha aguantat l'estocada, però que a partir d'aquí, com no està fet el camí de guarda, ni el malecó, ni el camí que va cap al racó de la badia del Fangar, pues tot això s'ha trencat per diferents punts. Este trencament en diferents punts, el que ha provocat què és? Pues ha provocat diverses coses. Una, que s'han inundat moltíssims camps d'arròs en prèvies de poder començar una temporada de collita, la qual fa que aquesta intromissió d'aigua salada a 1 quilòmetre endins, per una banda. Un petit incís, Lluís. Això que ens estàs explicant, el que ens estàs dient és que fins al moment no havia passat mai. Fins al moment no havia passat mai que hi hagués aquesta inundació d'aigua salada per un temporal de mestral. Molta gent este dissabte et dia això és pitjor que el Glòria a nivell d'inundació d'aigua salada als camps d'arròs. És veritat, però el Glòria va ser per un temporal de llevant, no va ser per un temporal de mestral. I el temporal de mestral, no, el vent de dalt, fins ara no ens havia afectat. Una prova evident és que els desaigües que gestiona la comunitat de regants en l'entrada d'aigua de la badia estaven a un desnivell de més d'un metre, pràcticament metre i mig de desnivell. Vol dir que l'aigua del mar, que entrava per la força del temporal de mestral a lo que seria el sistema hidràulic, pues entrava en tota la força. Per tant, des de la badia del Fangar, per primera vegada, en esta quantia i en esta força, s'han fet diferents trencaments que han inundat terres d'arrossar, per tant, terrenys que s'han salinitzat i que provocaran perjudicis de la collita, a més de trencament i de destrosses de les batees de producció d'ostre i de musclo que també se gestionen des de la badia del Fangar. Però a banda d'este quilòmetre d'intromissió d'aigua salada, ens trobem que a la llacuna del Canal Vell, que és a la finca de Bombita, propietat del Ministeri, també per mala praxis de manteniment, el tram final de la llacuna, al sud de la llacuna, a l'entrar-li l'aigua en tota la força des del rastrejador que ve de la badia, puja la pressió de la llacuna i s'han inundat també molts arrossals que no s'havien inundat mai fins ara en aquesta situació. Què vol dir? A 2,5 quilòmetres. D'acord. Ara que ens has fet aquesta radiografia, ens has permès conèixer la magnitud de la tragèdia, la meva pregunta és, quan s'acaba el diumenge per la tarda i tu ja has vist tot això que ens estàs explicant, què és el teu primer pensament que dius, això i això és superior a lo que jo havia vist al moment i començo a pensar, jo Lluís Soler, alcalde del Tebre, cap a on enfilo i cap a on enfoco el meu pla de ruta. Què vas pensar? Bueno, al final el que penses és que a hores d'ara sempre el que diem és que la fragilitat de la línia morfològica de la costa i que retrocedim
de forma permanent. Esta vegada la línia morfològica de la costa no s'ha tocat, perquè es toca en molts de temporals, cada temporal de llevant se toca i s'erosiona, i ara mos ha entrat la força de la mar, no mos ha entrat per la línia morfològica de la costa de l'hemidelta nord, sinó que mos ha entrat per la badia del Fangar, pues que en este cas no està protegida. Dins del Pla Delta, no, del Pla Delta que fa 6 anys pues, vam escenificar públicament com una necessitat d'acció, quan parlàvem de mobilització d'arenes, parlàvem de la línia morfològica de la costa, però també parlàvem d'uns camins de guarda, que avui un d'ells s'està executant a la badia dels Alfacs, però que a la badia del Fangar no tenim ni el projecte fet, no? Que en aquest cas pues, se'n parla, però poc s'avança perquè se condiciona molt a lo que no s'hauria de condicionar, que és tot el tema de l'atermenament, i en aquest cas mos ho mesclem tot. A mi, escoltant les teves paraules, és que damunt de la taula ara, si hi havia una problemàtica que s'havia de solventar, tu mateix has dit 6 anys. 6 anys són molts d'anys, les coses van molt lentes, i el fet de que ara s'hagi posat sobre la taula, arran del canvi climàtic, perquè és un clar manifest del canvi climàtic, una nova problemàtica, això jo suposo que obliga no a parar màquines, sinó si les màquines anaven en un ritme, ara hauran d'anar doble o triple, no? Bueno, al final el que deixa de manifest és a dir, la presentació d'un pla delta consensuat pel territori fa 6 anys, i fa 6 anys que reclamem accions, però fa molts més anys que reclamen accions, perquè el delta no està en situació de fragilitat des de fa 6 anys. El delta està en situació de fragilitat des de fa molts anys, no? Des de que s'ha començat a construir els embassaments i tot plegat. Per tant, podem dir que des dels anys 60, no? Pues que el delta patix, no? Comença a patir. Que això se va accentuat pues, en l'emergència climàtica i en la inacció pública, pues, és la realitat que parlem cada dia, i que ens trobem en amenaces damunt de la taula, que en lloc de vindre màquines a portar arena o a construir la perllongació d'un camí de guarda o d'un malecó, el que acaben fent és ficar damunt de la taula pues, un expedient d'atermenament, que això no deixa de ser una derrota en tota regla, perquè el que ens marca és més zones públiques davant de la pèrdua de titularitat privada i que el que ens marca és més desprotecció. Per tant, tenim un paradigma equivocat ja d'entrada, no? Un paradigma equivocat d'entrada, que això és, ja anem en contra, el temps juga en contra, que això ja és una problemàtica més agreujada, però ara que comentaves de l'atermenament tan important per al municipi de Deltebre, fins quin dia és l'últim dia per poder presentar al·legacions? L'últim dia per presentar al·legacions és el 2 de març, que és dilluns 2 de març, però des de la Sindicatura de Greuges de Deltebre s'ha engegat tota una recollida massiva on també col·laborem l'Ajuntament i on col·laboren diferents entitats, comerços, ajuntaments diferents, no?, d'altres àmbits del Delta, tot plegat, que el que s'ha demanat és que abans del 27, per a poder registrar-ho tot, que estiguen totes les al·legacions presentades, però que en qualsevol cas el termini acaba el 2 de març. Perquè és molt important d'aclarir, presentar aquestes al·legacions no és necessari que visquis a Deltebre. No, és a dir, qualsevol ciutadà de l'estat espanyol pot presentar aquestes al·legacions. Per què? Perquè al final, com a ciutadà, tu pots opinar sobre qualsevol cosa que està a exposició pública, malgrat sigues interessat directe o no. És a dir, un propietari afectat ha de presentar al·legacions, però qualsevol ciutadà que entengui que este paradigma que ens estan intentant imposar de derrotes controlades i de retrocés controlat en zones d'acomodació, en deslindes, en manca d'acció, tot això al final, estimant mínimament la realitat del Delta, pots al·legar perfectament com en qualsevol reglament o en qualsevol projecte d'iniciativa pública. És que hi ha molts d'oients que probablement se n'estan assabentant ara, de que ells, com a ebrencs, poden al·legar. Seria important que tothom pogués al·legar, perquè al final no estem parlant d'un atermenament que defensa la propietat privada únicament, que també. Estem parlant d'un atermenament que el que defensa és que la línia morfològica de la costa del Delta no quede vulnerable per la pròpia inacció que ha protagonitzat tants i tants anys i que en els últims anys que han presentat accions concretes i que a més tenim experiències internacionals d'èxit, tampoc no ens fan cas. El model és un model ideològic que imposa al Delta una pèrdua de control en base no a la naturalesa, sinó en base a l'artificialitat que l'acció humana ha fet en anys i que ha provocat perjudicis al Delta. Llavors, com a alcalde de Deltebre, i que primer el fet de l'atermenament, que hagin passat per alt,
totes les propostes anteriors, tota la búsqueda de consens, tot el voler arribar a un acord i que vos adonéssiu que esteu al punt zero. Pues això és una veritable vergonya, no? Una veritable vergonya. No té cap nom més. És una falta de respecte a la ciutadania, una falta de lleialtat institucional a les administracions i a les entitats i una veritable vergonya, perquè això no hauria de passar, i menys des d'una administració pública com és l'Estat. Avui, lo Delta ens trobem amb moltes amenaces, moltíssimes amenaces. Demà, per exemple, la Conferència Sectorial de Medi Ambient, que també depèn del mateix Ministeri, vol aprovar declarar l'angula com a espècie, en aquest cas protegida, que també afectarà més de 200 famílies del nostre delta, no? I una cofradia com és la del Tebre, que és l'única que comercialitza a nivell, la que comercialitza tota l'angula del delta, sent un dels principals productors de la Mediterrània. El tema de l'atermenament, que partim del punt zero del juliol del 2023, quan han hi hagut 3 fases d'al·legacions, 3 fases en tot el procés de 2 anys i més de 2 anys, però de l'expedient administratiu, que s'havien anat acceptant i que fins i tot al·legacions que marcaven que hi havia temes que eren fora de la llei i que a hores d'ara, en el que acaba sortint en el nou expedient de deslinde, tornen al punt zero com si la llei me la passessin per on mos càpiga. I a banda de tot això, ens trobem en que este cap de setmana, en un temporal de mestral, veiem que el camí de guarda o el que hauria de ser la perllongació del camí existent des d'Illa de Mar al cementiri de Barques o el que hauria de ser un malecó reforçat, tampoc no està. O ens trobem en que la societat de caçadors t'acaba dient, escolta, és que nosaltres este malecó del Canal Vell que s'ha trencat i que ha inundat Camps d'Arròs ja fa temps que ho diem que això s'havia d'haver reparat i que tampoc no s'ha reparat, ni que les coses mínimes, ni les coses no mínimes, ni les coses màximes, estem en un atzucac on lo delta no s'entén. I davant d'aquest panorama, quina és la teva... Què penses fer? Bueno, al final no és un tema del que penso fer jo. No. Com a alcalde del Tebre, tu sí que tindràs alguna cosa a dir. Jo com a alcalde del Tebre faig sentir la meva veu allí on vaig, la faig sentir en la màxim ressò possible, no vol dir la màxima intensitat, sinó la màxima, no? Perquè no se crida mai, sempre has de parlar com toca, però en tot cas, en totes les formes adequades, però la faig sentir per tot. Però a banda, estem col·laborant en tot el que és la lluita i el moviment social, no? Que ha de representar també una allau important d'al·legacions, tot i que hi ha molt pocs dies i molt poques setmanes. Estem analitzant tot el tema jurisdiccional per a veure per quina via podem sentir-nos no tan desprotegits, una mica més recolzats. Més recolzats, ni que siguin altra vegada als jutjats, que anem, Vull dir, avui tenim una acció en contra de costes de l'Estat per una acció unilateral autoritària com va ser enderrocar el voltador al final del passeig marítim de Rio Mar, que està al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Per tant, no mos estem de res. Fem sentir la veu, fem sentir la iniciativa jurisdiccional i col·laborem en els moviments socials. Com a alcalde crec que més no puc fer, més enllà d'engegar una vaga de fam, que de moment no la tinc prevista, però que si convé també ho farem. A veure, això ho hem d'evitar de totes, però visca l'humor, perquè davant d'una situació així també et dic una cosa, si no apliques una mica de sentit d'humor te tornaries boig, tu i tots els que representeu lo Delta. Pues així és. Però el fet és que, molt bé, com a alcalde del Tebre, sí que estàs al costat del poble, el que acabes de traslladar, però com a representant polític, i que no pots anar sol, òbviament, estàs plantejant-te tu i altres companys polítics d'iniciar algun tipus d'acció? Bueno, al final jo parlo per la nostra representativitat, no? I la nostra representativitat està a l'Ajuntament de Deltebre, no està a altres llocs. No pots tocar cap porta. Per tant, les portes d'altaveu que toquem ne són moltes, que acaben fent cas o no, més o menys, el drama al final aquí és que... Però algun puesto s'haurà de poder tocar, algun puesto se podrà anar. Torno a repetir, que nosaltres toquem totes les portes a vist i per haver, però al final és tan fàcil com que aquells que donen la governabilitat al govern de l'Estat puguen dir això s'ha de parar. Vull dir que al final són un partit català que ha trencat relacions però que no sap si estan o no estan a prop del govern, perquè de moment el govern està, i l'altre un partit català que està apoyant totes les accions del govern. Per tant, si uns o altres volguessin, això ja estaria tot parat. Per tant, no és un tema només del govern de l'Estat i de qui dona suport i la pròpia
activitat del govern de l'Estat, sinó també aquells que li donen suport directament. Per tant, nosaltres com a Ajuntament, aquesta part política no la tenim, perquè no tenim representants al Congrés dels Diputats avui, no en tenim, i per tant, com no en tenim, doncs no ho podem exercir. Sí que ho podrien exercir els que estan allí puguen decidir, però sí que podem exercir l'acció de col·laboració social, podem exercir l'acció administrativa, que és la que ens toca, podem exercir l'acció d'altaveu, que és la de difusió institucional, i, malauradament, ens toca exercir l'acció jurisdiccional, que no és la que voldríem, perquè ens costa diners i molts esforços, però que si també l'hem d'exercir, doncs estem analitzant ara per a on agafar-ho altra vegada. Déu-n'hi-do, només faltava lo temporal d'este cap de setmana. Tot. És a dir, lo llevant, lo mestral, l'angula, la inacció, la deslleialtat, tot, no? Al final dius, escolta, és que hi ha tantes coses que acaben caient sobre la mateixa territori, sobre la mateixa taula, que és molt dramàtic tot plegat, però bueno, jo m'ho agafo en tot el positivisme i tota l'esportivitat que hi ha, i per tant, davant de la inacció, el millor és la proacció, no? I davant de la disil·lusió, el millor és la il·lusió. I davant de ningú mos ha dit que res del que fem havia de ser fàcil. Ara, que fos tan complicat, tampoc no... Això que t'anava a preguntar, en tots els anys que portes com a alcalde, t'havies trobat en un episodi on s'ajuntiguen tants de factors alhora? Bueno, en 11 anys que porto d'alcalde, des del minut zero, que estem reivindicant accions de protecció de la costa. I la veritat tants és que... problemes alhora. I la veritat, no, tants problemes a la vegada no, perquè n'hi ha molts. Però des del minut zero de fa 11 anys que reivindiquem accions de protecció de la costa. I esta deixadesa i esta bones paraules sempre, però que mai acabes aterrant a res, pues no, jo penso que hi ha gent que és molt difícil que es pugui guanyar el respecte, no? Com a servidor públic o com a governant públic, que no dic servidor perquè molts, jo no crec ni que tinguin la paraula al cap de servidors, sinó de governants públics, en tantes accions de deixadesa, perquè al final la història jutjarà, no? La història jutjarà aquells que en lo Delta han mirat cap a una altra banda. I, bueno, la història al final és possiblement desagraïda, però l'acció de responsabilitat que un té en cada moment és important i l'ha de saber exercir. I si des de despatxos de Madrid no es veu, pues des de la corresponsabilitat d'aquí, no? S'ha d'intentar fer veure. Ara és difícil que ho féssim tots sols, hem de ser molts, i això és el que costa molt també. Lluís Soler, alcalde del Deltebre, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat a l'Aldia presencialment i poder saber això, com està tot, que, bueno, Déu-n'hi-do. Molt bé, doncs gràcies a vosaltres i força i llarga vida al Delta. Això, moltes gràcies.